agrada la carn. Mengem carn. Molta. De tots els colors. Roja, blanca... A Espanya som carnívors. Segons la font que consultem, consumim entre 50 i 100 kg a l'any per càpita. La necessitem per a la nostra ingesta calòrica i és font de proteïnes, vitamines, minerals i ferro. Molt de ferro. Potser això de reduir una miqueta la ingesta hauria de plantejar-se uns quillets. Doncs jo em vaig trobar una frase feta d'estes que fa gana d'anar a la carnisseria i sí que sabran els carnissers el significat de lligar gossos amb llonganisses. Amb o com? Lligar gossos en llonganisses? O no la sé? No me sona a mi res. Què vols que et diga? Gossos en llonganisses me sona, no sé, a donar-li una llonganissa al gos, no sé. Pues, home, jo què sé, fer una cosa molt fàcil, no ho sé. No me sona de res. Que tampoc l'agarra massa bé perquè no... Espere que li ho torni a repetir. Lligar gossos en llonganisses. Ah, a un reflan. Ara sí. A un reflan que se diu... És més difícil que lligar un gos en llonganisses. Això és una expressió. Que vol llogar en coses que valen molts diners, on no deu, perquè els gossos se mengen les llonganisses. És com si no lligares res. Ixa ha sigut una molt bona reflexió. No ho sé. Sí, aleshores me pilles. Hi-hi. És que no l'acaba de treure. Lligar gossos en llonganisses. Va lligat a un sentit econòmic. En un sentit econòmic. Uh-huh. Correcte. Furtar no crec que siga, no. Ui, la ja. Estàs marejant els diners, ja canviem de sistema. De que no estàs lligant res, com ho has de lligar? Perquè si lligues el gos en llonganisses, no el tens nugat. Ai, sí, però ara no. Que no? Lligar gossos en llonganisses. Això no me sona res. Que no l'atrac? No, més. No l'atrac? M'has pillat en blanc. No. Anar cosit d'or. A què li sona? Cosit d'or. Cosit? Cosit d'or. Ah, cosit d'or. Anar cosit? D'or. D'or? Perquè a lo millor tens diners per anyigar-lo en llonganisses. Tindré un munt de diners? Ah, vale. Pues no tinc un duro. No tinc ni idea. Imaginava que anava per ahí, més o menys. No li sonava l'expressió? No me sonava, no. Tindrem molts diners. Espavilar-se, xarcuters, que només vos falten els gossos, ja que d'embotit en teniu de sobra. Mentrestant, vos deixe amb la definició del diccionari normatiu de la llengua en valencià, que diu que lligar o nugar gossos amb llonganisses vol dir gaudir de gran abundància i benestar.